Hola, avui la jornada ha estat assolellada ja arreu del territori, tot i que a l'inici del dia teníem alguns intervals de núvols que han anat minvant de mica en mica i al centre de la jornada el cel ha quedat bastant serè arreu del país. Tot i així, encara han persistit de manera puntual. Podem veure com al matí anaven a menys, també aquestes boires que s'han format a l'est de Ponent i també a la tarda hi havia aquests altres núvols que s'han anat formant a la zona de l'altiplà central i a l'àrea del litoral i prelitoral sud en conjunt poc importants. Demà el temps vindrà dominat per aquest anticicló, per aquest gir de vent a component est i també a l'espera d'aquest sistema frontal que ens afectarà a partir de divendres al vespre i sobretot de cara al dissabte. Demà, per tant, de moment hem d'esperar una jornada dominada per l'ambient assolellat, amb algun núvol baix al matí a punts del litoral i amb temperatures a primera hora una miqueta més baixes respecte a avui. A la tarda esperem que aquests núvols vagin a més a la zona del litoral i prelitoral, preferentment al sud del territori, a la zona de la Costa Daurada i també a l'àrea del prelitoral sud, on el cel podria quedar puntualment mig o molt ennuvolat. Demà les temperatures, a causa d'aquest vent de component est, seran una mica més baixes al centre del dia a la zona del litoral i prelitoral. Per exemple, esperem una temperatura màxima d'uns 14 graus a la ciutat de Barcelona i també de 15 graus a la ciutat de Tarragona. Avui a Tarragona ciutat hi ha hagut una temperatura màxima de 19 graus. I pel que fa al divendres, esperem que el temps es mantingui tranquil, dominat pel sol, però amb una tendència ja al canvi de cara al vespre, quan podrien començar a arribar algunes precipitacions per l'oest, precipitacions que sobretot es faran més generals de cara al dissabte, podran arribar a caure a qualsevol indret del territori i les temperatures baixaran a partir de llavors. Diumenge el temps s'arregla, esperem que s'imposi l'ambient assolellat i l'ambient, però, serà més fred arreu del territori. Això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya.